aprendrem com trasplantar les hortalisses a l'hort, de quina manera distribuir les plantes i les particularitats de cultiu d'alguna molt concreta, com per exemple el tomàquet. En el primer vídeo d'aquest curs ja us vam explicar que era molt important tenir en compte les hores de sol i el volum de terra que necessita cada una de les plantes. Per tant, a l'hora de trasplantar, és això el que heu de prioritzar sempre. Teniu en compte que algunes hortalisses poden necessitar més hores de sol i que, per molt que el test tingui la mida apropiada, no hi fa res si el posem a l'ombra. En el cas d'una jardinera com ara aquesta, tenint en compte que molts de vosaltres podeu tenir algun espai petit a l'ombra, us volem fer una proposta per aprofitar-la al màxim utilitzant sobretot enciams i cebes. Aquest és planter d'enciams, que normalment ve presentat doncs, amb aquestes safates. Fixeu-vos també la quantitat d'arrels que porta. I la manera més fàcil de fer-ho és una mica presentant les plantes en l'espai. Quants enciams dieu que podem posar-hi aquí? 3, són molts? 4? 5? Jo en posaria 5 i us explicaré per què. Estem molt habituats a comprar penques de bleda, però els enciams també els podem collir per penques. Encara que us sembli que això és molt junt per aquestes plantes, en el moment que vulguem fer la collita, el que farem serà només arrencar algunes de les fulles, les més exteriors, amb la qual cosa, realment, aquests enciams no arribaran mai a créixer com el que estem habituats a comprar a la botiga. Presentem-los i, a més, hi podem posar algunes cebes. Les cebes normalment es venen amb aquests petits manats de diverses plantes, en aquest n'hi venen 3, i per separar-ho només s'ha d'activar a poc, i les posarem d'aquesta manera. És molt important que a l'hora de trasplantar la terra de la jardinera o la del test quedi sempre al mateix nivell que la terra del planter. No deixeu mai una part important a sota de la terra, perquè és molt possible que quan reguem se'ns podreixi. Per no equivocar-vos mai, tot i que hi ha alguna excepció, sempre al mateix nivell. Farem un forat amb els dits, el col·locarem a dintre i ara sí, compactarem lleugerament al seu voltant. I en el cas dels enciams, els podeu posar fent zig-zag, d'aquesta manera, per aprofitar al màxim l'espai. Els enciams són una hortalissa comodí. Allà on hi ha un forat de terra, n'hi podeu posar un, fins i tot amb una jardinera. Creixen molt ràpid i quan la planta, que necessita molta terra, hi hagi crescut, els enciams estaran més que menjats, amb la qual cosa poden conviure en el mateix espai durant bastant de temps. I encara podríem posar una altra ceba aquí. En comptes de ceba, hi podríeu fer una filera de raves, per exemple. Què us sembla? La distribució de les plantes en una taula de cultiu s'ha de fer sempre tenint en compte el volum i les necessitats de sol de cada una de les hortalisses. Teniu en compte quina és la trajectòria que fa el sol per evitar que hi hagi ombres i una possible distribució que podríem fer doncs, seria aquesta pebrotera en aquesta banda. En aquí tenim uns cogombres que posaríem aquí i deixaríem penjar o el podríem entuturar. Aquí al mig hi posaríem aquesta tomaquera, que és una tomaquera enana que no creixerà més de 60 centímetres. Podríem posar-hi algunes cebes més, uns enciams, podríem fer uns quants solcs doncs, per plantar-hi pastanagues, raves o remolatxa. I el que no és recomanable és cultivar segons quines aromàtiques aquí. I podríem posar sense problemes una alfàbrega, perquè l'alfàbrega és una aromàtica que creixerà bé durant l'estiu, però a l'hivern es morirà i l'acabarem arrencant. Però, en canvi, si hi posem un romaní, hem de saber que no només necessita menys aigua que la majoria de les hortalisses que hi hem posat, sinó que, a més, viurà d'un any per l'altre i el que farà serà que anirà creixent i envaint a l'espai d'aquesta taula. Mentre aquestes plantes, quan arribi la tardor, les traurem i en posarem de noves, com ara doncs, les faves o els pèsols, el romaní seguirà creixent i envaint tot l'espai. A l'hora de regar,
Intenteu fer-ho sempre sobre la terra i, en la mesura del possible, intentant evitar mullar les fulles de les plantes. Les arrels estan a sota terra i, si les mullem, les fulles, podem ocasionar l'aparició de fongs. Algunes hortalisses necessiten canyes o tutors per emparrar-se o per evitar que els fruits caiguin pel terra. En el cas de la tomaquera, us hem recomanat aquí posar-ne una de nana. Per què? Perquè no creixeran més de 60 centímetres. La majoria de varietats, però, arriben als 2 metres d'alçada. Si els hi hem de posar una canya aquí sobre de la taula, què pot passar? Doncs que acabem collint els tomàquets havent-nos de pujar una escala. Per això, les varietats de port normal és millor potser cultivar-les en una torreta. En aquest cas, hi posarem la canya, preferentment quan acabeu de fer el trasplant, ja la tindreu posada, i el que farem serà, de mica en mica, lligar-la a la canya per subjectar-la. Les canyes mai estan de més. Algunes plantes no les necessiten, però si cultiveu en balcons i terrats, igual us poden evitar que es tombin pel pes o que us envaeixi l'espai de pas. És important que el nus quedi fluix, que no estranguli la tija de la planta, però subjecta, i l'anirem lligant conforme vagi creixent. Quan comencin a fer flors, intenteu lligar-les sempre per sota del pom de flors. En aquell lloc, quan comencin a créixer els tomàquets, hi haurà més pes i se'ns podria partir si no està ben lligada. A l'Ecoconsell d'avui us recomanem reduir el nostre consum de plàstics i responem a l'eterna pregunta de quin test és el millor per a les nostres plantes. Tenim el de fang, que sí, és cert, és una mica més pesant, però té l'avantatge que les arrels de les plantes estan fresques durant més temps. Això ens ajudarà a haver de regar menys sumi. El de plàstic, en contra, és més lleuger. Això és molt pràctic si sou dels que us agrada moure les plantes d'un racó a l'altre de la terrassa, però té l'inconvenient que es rescalfa més fàcilment amb el paviment de la terrassa o de la terrassa que li transmet tota aquella escalfor que s'acumula durant els mesos més càlids de l'estiu. Utilitzeu l'un o l'altre, el més important és ser conscients del nostre ús de plàstic, intentar reduir, reciclar i reutilitzar tots aquests contenidors petits que a vegades ens donen amb les plantes que comprem i que ens poden servir per sembrar-hi aromàtiques o altres hortalisses de petita mida. Oi que quan fem una mudança necessitem beure aigua per recuperar-nos de l'esforç? Doncs a les plantes els hi passa una miqueta igual. De fet, un trasplantament no està acabat del tot fins que no la reguem. Per fer-ho, doncs amb una regadora, amb la mànega, el que feu servir habitualment. I el que és molt important és que en aquest moment sigueu molt generosos. Desfarem possibles bosses d'aire que puguin quedar a sota terra. Aquestes arrels s'adaptaran més ràpidament en aquest nou medi en el que les hem plantat. I sobretot, en el cas de les jardineres de fang, també les hidratarem una mica. Més endavant veurem que no és recomanable mullar gaire les fulles, però en aquest moment això és complicat. Tornarem a regar quan la terra estigui seca i, sobretot, en el cas dels enciams, teniu en compte que és una hortalissa que necessita un reg bastant constant, cada 2 o 3 dies, sobretot si és a l'estiu, fins i tot un cop al dia, amb jardineres petites. Avui hem vist de quina manera hem de distribuir les plantes en funció del seu tamany i de les seves necessitats de sol directe. També com fer bé un trasplantament i com regar a continuació. A partir d'ara, fixeu-vos en les plantes, de quina manera reaccionen en aquest procés. Si fa molta calor, mireu de fer aquests trasplantaments a última hora de la tarda, al capvespre, perquè tindrem més hores per acostumar-se a aquesta nova situació. Fins al proper vídeo!